Balaguer celebrarà la seva festa major del 8 al 12 de novembre i, com és tradicional, començarà amb el pregó de festes, que enguany anirà a càrrec de l'actor balaguerí Jesús Agelet. Des de la paeria han apostat per ell perquè, segons han explicat, és una persona molt coneguda i que sempre ha dut el nom de Balaguer en les seves actuacions. Jesús Agelet, per la seva banda, ha dit que és un honor poder ser el pregoner de les festes del Sant Crist d'aquest 2023. És un honor, sempre ha sigut eminència, això també ho diré, no, una mica, de que, evidentment, llavors, clar, d'entrada, la primera notícia per telèfon se'm va fer gros, això, no? I llavors, bueno, vaig estar 24 hores intenses pensant-ho i reflexionant-ho i vaig dir, pues sí, per què no? El puc fer, no? Per la seva banda, Olga Montoliu, autora de l'obra que encapçala el llibret de Festa Major, s'ha mostrat molt il·lusionada per haver pogut participar en la portada i ha dit que la pageseta l'ha captivat des de sempre. Bueno, jo, primer de tot, que sapigueu que em fa una il·lusió immensa poder participar en la portada de la Festa Major. És un honor. Jo sóc d'aquelles que per la Festa Major vaig a darrere de la geganteta amb la càmera de fotos perquè és que m'apassiona. A més, per mi és símbol de la Festa Major. Aquest any també hi haurà canvis pel que fa al concurs de sardanes, que en aquesta edició no serà la final del Campionat de Catalunya com havia estat durant els darrers anys. Per aquest 2023 s'ha organitzat un campionat de campions, segons ha detallat el president del col·lectiu sardanista de Balaguer, Jaume Marbà. Què ha passat? Que s'ha decidit escurçar el campionat i ja s'ha acabat el Campionat de Catalunya. Se va acabar aquesta setmana passada i per tant ja se sap quina és la colla guanyadora. I abans Balaguer una mica havia perdut aquesta funció que havia tingut fins l'any passat de dir, bueno, és que fins aquesta emoció, no? I abans el que hem decidit, parlant amb les colles d'arreu de Catalunya, és crear una recopa. Una altra de les novetats és que com a sardana de germanor s'estrenarà una composició realitzada per Anna Abad amb motiu de l'any Vallverdú en homenatge a l'escriptor.